la silla. Bueno, la part que faltava. Gràcies, hermosa. L'entrega d'honor. Bueno, me'n vaig. Com van? Adéu-siau. Ves cap allà que vinim. Agarrem una canoa i vindrem. Està tot llacós, això. Va, puja, collons. Era que si puja la foto de tota plena de fang. Home, a l'obràs, ja. Mira! Ha acertat el cul a la silla. Flota? Flota, flota. Ara fes-me una demostració. És que toca en terra, no és que flote. Vaja, res més llarg. A veure com navega. No sé. Ja s'empona. T'ha girat de cara? Vaig. Ala, doncs va guai, eh? Va matar. T'ha girat de cara? Vaig. Al revés. He vist un giro. Li tiren pedres. A veure si l'afonaràs d'una pedrada. No m'afonarà perquè mira. En anar-me'n... Ai, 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 ai! Pues li toca. Mira, els xiquets sí que són el teu exemple. Jo vaig cap allà, eh, vindreu. Vale. Vale. Me fotràs a mi cop, Enrique. Anem cap allà o què? Vale. Hosti, mira, Fabio, eh. Aquí se n'hi foten. Ho has dit, se'n riuen d'ell. Que guai. A matar. Ai, és despilota. Si tires que el veig més afonar. Igual quan arriba allà davant, lo veiem només en un ditet. Se li veu lo cap. Aixeca la pota esquerra. El càmera fuma. Gira't, gira't. No digues que escriu. Això d'aquí uns anys serà la posteritat, eh? Allò. Està pedrada que se fone. Mira, mira, mira. Ell balla tot xulo. És la cara que fa. Ell punyapa, eh? Sembla que sigui bon ell, no? Mare. Ell rie, bon. I vol aquí en canya, més espai. Cati, has de dormir. Ah, perdona. Ara arribem nato i li fotre remar. Se m'hauria i ara... Va, tira l'ancla ja. Ara vols entrar a recul·let si no s'ha d'anar de cara? Tira l'ancla ja com n'hi ha. Aparcarà amb bateria. Ves a buscar la jaqueta. I ho va fer així. Enganxa baix. Està obert. Bueno, algú que vagi a ajudar, pobre. Ah, anem a ajudar-lo. Mirant, és un bonic. Mira't de lluny. Veu-hi. I planteu-lo allí i li feu l'entrevista. Mario, que et cau la tovallola. La mà és que em porti, l'emprenyo amb l'entrenament. Mira, hòstia, tens un... Que se tira un moratón aquí. La mà, i una mica més i no torno, m'ha partit la pala. Se li ha partit la pala? Se li ha partit la pala. Estes pales de la mica... És de la mica, que pala? Sí, són dos pales d'aquelles de toll, de mil pales cada una. Ajuntades en precinto. Aquí hi ha un pa pedra, tio. Fèlix! Què? Aquí dalt està. Bueno, què fem? Mira, pato. Jo va pato, tio. Pata!
No, no, què? Fem així. Això és l'angle, eh? Oh, que se'n va, que se'n va! Bueno, a venir-la... Bueno, quin nom li fiques? Se li has pensat, per mano? Què mania ara de la tovallà del cotxe? Si vols posar la meua. Si vols portem els braços, tio. Va, aixequeu-lo. Jo vaig... Bueno, patos. Aquí el senyor Fermín ha fet una demostració. Tot el que diu se sent, eh? No sé. És igual. Fermín, Fermín! Conta-mos com ha anat la sanya a la càmera. Bueno, ha anat bé la... La incursió, la primera incursió de la barca, ha anat molt bé. Funciona bé, té bona direccionalitat i ho vaig. Creies que flotaria o què? Sí, jo tenia fe primera. Ara recorda l'Enrique que va dir que pujaria a dalt. Enrique, Enrique, vine, fica't al costat de Fermín un moment. Jo et pregunto, senyor Enrique, quin dia t'ha de pujar? Aquest era el noi més escèptic que funcionés bé el projecte, però no s'atrevirà a pujar de totes maneres. Ara, ara, ara que hi ha poca aigua. La pregunta és, quin dia pujaràs? Més avant. Més avantet. Més avantet. Bueno, si m'heu. Bona. No he vist res. Mario, ets un exagerat. I el barquero, què? Que no em deixaràs? Ja no em queda. Mira botella. Voleu veure això? Quin derrotxe. Ara sí, guapo. El contallat. Aquí no, tires dins. Txec! Que està per un xoc. Ai, ai. Ai! Damunt, damunt! Ho sabia, ho sabia. I que al final de molt feu. Poca que em quedava. De record, és de botella, palos. Bueno, palos... Ara tot està galós. Anem per la carretera, tot és molt... Bueno! Què ha passat? S'ha trencat. S'ha trencat. Però era la trencada. Va, para, tío. Yo pasé, tío, paro. ¡Ojillo, gracia! Pero no estaba apoyado en palos, en serio, yo estaba así normal. Ay, has hecho servir y un oreto, ¿no? Foto, llancho. Ahora le buscaré la causa de por qué se ha trencat. Un esquerdat i l'altre. Em precinto. Em precinto saber. Si treves els dos costats. Estava així, però així normal? Res, no, però si t'has de comprar un. Jo no estava així, tio. Jo estava així normal. Hòstia, l'ha partit per mi, tio. Hòstia, potser sigui la fatiga d'això, però... Jo diria que és la fatiga, eh? És veritat. Què has de dir? No, en brute. Ja buscarem les causes, pato, tranquil. Això s'ho derretís, si ho adjuntes. Em precinto. Sí, perquè estigui per allà enmig, pop! I en la... Ja, tot així. Que he tirat al mig. Anar canviant de costat. En les mans, ja. En les mans. Esperant que el porti. A sarpades. S'han trencat les dues. És que això és d'un sobreexcés de feina. T'haurà comprar les de 8.000 peles. La veritat que és l'horrem este. El toll. A mi no ho sentes peles, no pots demanar. Ah, és de toll, no ho havia vist. De toll serà. Ara ho portes tu. I agafa l'asiento també. No, l'asiento que agarra Enric. A veure, que algú m'ensenya l'asiento com és. Ensenyeu-lo l'asiento a la càmera? Bueno, grava això, que queda la rotura filmada. Bueno, primera de l'asiento, però la rotura està de filmar, eh? No vingui estant a prop, tio. Home, ho faig perquè ho veies. Home, és que ara... Fixeu-vos i bé que hi ha un poc... I la rotura del velló també la tens a filmar, eh? T'he aguantat, tio. Aguantate el pegamento este que no lo rezo. Sembla que vayan de funeral, tío. Tengo que perder la tovallola. La tovallola. Pero pas a voltar. Aquests foten de morros. Mario es podria fer fotre el cap, ara. Home, està a fotre pel puesto més empinat. Va, puja i calla, home. El puesto més empinat i que el regosquia. Es voldria veure redor.
Hosti, jo deixava venir Jordi la barca. Bueno, va, jo vaig a plegar la rem que he trencat. Pugeu, poseu la botella. Sí, poseu-la dins de la bossa. De record. Qui agarra la cadira? Te toca tu, Elena? Bueno, anem on. No cal que la lligues. Ja, la primera frenada que li passa com a la bateria ullacona. Que va frenar i li va caure la bateria. En este cotxe anàvem, eh? Se va obrir el maletero i va sortir la bateria disparat. Este cotxe també és 2001. Jo crec que partint el cul ja ho veig. Se mou, eh? Fa enfredat, eh? Porta enrere. Auto! Que teu que baixo! Oh, que mono, esteu coses de dos. Allà, la moto! Que tinguem per dins! Tu vols, tu vas deixar-te? No vagi, ja t'ha dit.